Bona nit, bon dia, bona tarda. Amb aquests horaris que portem, pues, és bona nit ja. Bueno, després d'uns diversos mesos sense estar a les xarxes, vaig a fer una ressenya, he proposat, perquè és que si no ho vas deixant i al final no fem res. I és ressenyar el llibre It de Stephen King. Aquí teniu la versió de Circo de Lectores de 1987. It és una obra mestra del terror del gran Stephen King. Aquí tenia aquesta versió de l'any 87 que em van regalar, Circo Lectores, tapa en teixit, tapa tèxtil, que déu-n'hi-do, potser la lletra és més petita per la visió que tenim ara, però molt bona. Aquí tenim les Plaza Janés, 1986, Stephen King, 1987, les dedicatòries, i aquí està, després de la inundación, el pròleg, perdó. Aquí us llegiré no està traduït al català, espero que algun dia algú es decideixi, clamo, faig el clam desde aquí de las xarxes. El terror, que no terminaría por otros 28 años, si acaso terminó alguna vez. Comenzó hasta donde lo sé, o puedo decirlo, con un barco hecho de una hoja de diario que flotaba por una alcantarilla hinchada de lluvia. El barquito cabeceó, se ladeó, volvió a enderezarse, se zambulló valerosamente a través de los traicioneros remolinos y continuó su marcha por la calle Wickham hasta el semáforo que marcaba la intersección Wickham-Jackson. Las tres lentes verticales a los lados del semáforo se estaban a oscuras y también todas las casas en aquella tarde de otoño de 1957. Llovía sin cesar desde hacía ya una semana y 2 días atrás habían llegado los vientos. Desde entonces, casi todos los sectores de Derry habían quedado sin corriente eléctrica y aún seguían así. Curiosamente, la traductora Eric Seeley sí, és la mateixa, tenim el morro, llum, bona edició. Aquí està una de les modernes del 2017, en tapa una mica caca, de plàstic, es podien decidir a fer una obra en tapa dura, amb aquesta lletra tan grossa, i que la traductora Eric Seeley és la mateixa, però quan llegeixes aquest text al principi varia, suposo que el aneu a anar revisant amb els anys. El terror que no terminaría por otros 25 años, si terminó alguna vez, pues hasta donde yo sé, puedo contar en un barco de papel, no de papel de diario. Pues la mateixa traductora, que la lletra és més grossa, i aquí són 1.500 pàgines, la lletra més grossa, clar. Pues podien animar a fer que aquí fent slot, l'edició il·lustrada, tapadura i tèxtil també. Vull dir que ja m'ensenyem al senyor Terran de Jos Mandadori a fer la versió d'It, que són 1.500 pàgines, però no s'arruïnaran. Bé, i què hem de dir d'It de Stephen King, no? És l'obra mestra, no? Són 7 nens que s'enfronten a un ésser multidimensional que adopta les formes del terror que tenen els nens. Ataca els nens perquè els hi són més sucosos, saps? Els hi són més tendres. I són més fàcils de manipular que els adults. Així que adapta la forma de les seves pors, sigui en quin cas un home llop, un monstre de pel·lícula Dràcula, un monstre de pel·lícula que han vist els nens, per atrapar-los, o en formes dolces per atrapar-los i devorar la seva ànima i devorar la seva carn. És un ser multidimensional que ve de més enllà
i que ja opera a l'indret del poble de Derry, poble imaginari, que és la, el que seria és Derry imaginari, però que seria la transposició de Bangor o de Durham, els pobles que va estar Stephen King de petit. Aquí hi ha per biografia aquí també, de l'autor també, no tant com el cos, Stand By Me, però sí que n'hi ha. Aquests nens s'enfronten amb aquest monstre que ataca cada 23 anys. Cada 23 anys s'alimenta. O cada 27, ara no ho recordo. Perquè et confonc amb les pel·lícules. Clar, és un monstre dimensional, però es troba com uns éssers amb uns nens que d'ells també són multidimensionals, perquè tots són multidimensionals. I no... Això, tots uns nens que són especials, que reben l'ajuda, potser de més enllà, que no és maligne, és beneficiari, és positiu, i reben aquesta ajuda, no? I a l'ésser que es fa dir Pennywise es troba el que diuen en castellà l'horma de sus zapatos, no? Es troba uns éssers que també tenen tant poder com ells, sobretot quan són infants. Quan són infants, 11-12 anys, es pensen que han acabat destruït, però s'amaga i hiberna i es fa més poderós i torna a venir. I és quan el personatge de Mike Hallon, que és el que es queda al poble, veu tot allò i els convoca altre cop a fer la promesa que havien fet d'enfrontar-se a Mead amb allò, si tornava. I aquí tenim doncs, els personatges, Beverly, Ben, Billy, el villano físic, que és l'Henry Bowers, que és l'esclau, diguem, el Renfield d'It, el Renfield de Dràcula, aquí és l'Henry Bowers, un company d'estudis. I els personatges que tenen cada una la seva història, no? Stan, el Bill, el Richie, el Eddie, en fi, ells s'enfronten als seus propis pors. D'alguna manera ells no són atrapats per It, perquè normalment aconsegueixen estar més allà a l'últim moment i se'ls escapa. Però It, l'entitat, els té a punt de mira, no? Finalment arriben a destruir aquest ésser, no? I realment una reflexió, una metàfora d'algú que també està passant, perquè amb el llibre, cada 23 anys apareix aquest ser i desapareixen nens, desapareixen persones, sobretot nens, perquè els és més fàcil. I és algú que està passant arreu del món, no? Nens desapareguts, nens violats, nens torturats, etc. Tremenda realitat, fantasia, ciència ficció, fantasia, terror sobrenatural. Sí, jo penso que tant com hi ha un ser sobrenatural i ells també són multidimensionals, tant el ser com els nens, tots nosaltres ho som. I d'alguna manera tenim aquesta lluita contra les coses que no veiem, no? I que King ha sabut fer-ho molt bé, és un mestre, ja ha sabut fer-ho molt bé amb això. Cuidado, perquè és una, penso, de tremenda realitat, no? Bueno, doncs aquí us deixo, que el llegiu, perquè es passa molt ràpid, són 1.500 pàgines, però les com ficar-te, Stephen King et fica amb els seus personatges, et fica dintre, et fa viure, i tu ets un personatge, més estàs vivint amb ells, no? Vull dir que, molt bé. No es vinguen. Allà, si no tarda més en fer un nou vídeo. Vinga.